Hola a tothom i benvinguts al mòdul 1, on introduirem alguns conceptes bàsics relacionats amb l'energia. Aquest mòdul s'estructura en sistemes. El primer es basa en els conceptes d'energia i de potència, i en parlarem tot seguit. El segon tema explicarem el circuit de l'energia. I els quatre últims temes parlarem de mercats de gas i electricitat i de com interpretar les factures dels subministraments energètics. Comencem, doncs, explicant el concepte d'energia. L'energia és la capacitat de generar un treball, és a dir, un moviment, una acció o aconseguir la transformació d'alguna cosa. D'altra banda, cal tenir en compte que és un recurs imprescindible per a la vida, ja que l'energia ens serveix.